me n'adono que tan sols i faltes tu. Segona. Brasa per passar l'estona. Amb el Quila, l'Adri i el Guillem. Benvinguts i benvingudes de nou. Hola a tothom. 2 setmanes després de la nostra darrera brasa sobre la convivència. Avui encetem el nostre tercer programa, el tercer programa de la nostra breu història. Avui, de fet, parlarem sobre la lògica. Bé, parlarem o intentarem parlar-ne. Aviam què ens surt. No us espanteu, no farem cap classe de lògica proposicional com les que potser vau fer al batxillerat. Deixem aquesta tasca àrdua pels professors i professores d'ESO i batxillerat que se n'encarreguen de fer aquestes classes amb molta paciència. Mala gent. Reitero, un altre cop, tercer programa seguit que parlem de putes classes de l'ESO. Estic fins als collons de viure un altre cop a tercer de l'ESO. D'acord. Ja te dejo. Gràcies, Quila. Classes d'ESO i batxillerat a banda, mirarem de reflexionar sobre què és la lògica amb una mica d'humor i sense suar massa. Per fer-ho, comptarem amb la presència de 2 persones que estimem molt i que ben segur que podran dir-nos coses molt rellevants sobre la lògica. Aquestes 2 persones són, aquí al meu costat, en Martí Bridgewater i la Helena Menta. Tots dos aquest any han tingut l'oportunitat de ser professors de lògica al grau de filosofia de la Universitat de Barcelona. Només perquè us feu una idea del seu talent gegant i precoç, heu de saber que tant l'Helena com el Martí són el nèmesi del nini. És a dir, treballen i estudien, però de fet, treballen com a persones que ensenyen a aquells que estudien. Per això són el nèmesi del nini, no? Perquè treballen ensenyant als que estudien. ¿Cómo atiende el público? No. El cas és que treballen com a professors de lògica, l'Helena està cursant un màster en Història de la Ciència i en Martí està començant el seu doctorat, cuidado amb els palabrejos que venen ara, sobre la intersecció entre la vaguetat semàntica i la filosofia pràctica. Siguiente. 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 Després d'aquesta presentació, hola Helena i Martí, què tal esteu? Bé, bones. Bé? Nosaltres també us estimem molt. Moltes gràcies. Suposo que això és la causa de que ara estigueu aquí també, no? Bueno, això i l'esmorzada abans, no? L'esmorzada I que abans. estimem bastant la lògica i aquestes coses. I tot el que Encara que no sigui... ens estimi tant a nosaltres. Molt bé. Sí. Aleshores, em toca també, no voldria preguntar-ho, però què tal esteu vosaltres, Quila i Adri? Com que no voldria preguntar? Aviam, no voldria preguntar-ho perquè ja estic patint pel temps. Minut 3 ja està en plan, hòstia, no nos cabe, no nos cabe. Qui li ha donat el micro, a aquest senyor? Pues bé, ara que no heu respost a la meva pregunta, sense més preàmbuls, passem a la tontúlia. Tontúlia que en el dia d'avui serà una mica especial. Ara escolteu la música i ja veureu. La tertúlia extra. Molt bé, doncs heu sentit aquesta música tan guatxi. La de la tontúlia està bé, però aquesta també està molt guai. Permeteu-me que abans no donem pas en aquesta tontúlia extra faci un concís preàmbul sobre 4 conceptes bàsics de la lògica. No patiu, tot plegat serà força breu i no involucrarà cap notació matemàtica de marca blanca d'aquesta que feu servir vosaltres, els lògics. Centrem-nos en quelcom de molt més tangible com el menjador que ara mateix estem ocupant. És habitual que els pisos compartits en què la gent jove viu tinguin un menjador o alguna saleta o espai compartit. Abundància. Bé, potser cada vegada és més inhabitual amb tota la deriva surrealista del mercat del lloguer. En qualsevol cas, fa tot just 15 dies vam veure que la convivència en pisos compartits té les seves cosetes. Pels qui no hàgiu vist el programa, mireu-lo. Audiència i tontulians, retornem al tema de la convivència i parem-nos a pensar per un moment en la vida en un pis compartit. Sigui el pis que habitem actualment, la casa que compartim amb la família, el pis d'amics o el de la parella. Tant hi fa. Anem a suposar que,
en el pis compartit que estem imaginant, una de les persones convivents pateix una crisi profunda. Si m'ho permeteu, i per agilitzar la comunicació entre nosaltres, el convivent en qüestió es dirà Jimmy. El bo d'en Jimmy. En bo d'en Jimmy. Clàssic Jimmy. Clàssic Jimmy. Passa que els Estats Units va guanyar la Segona Guerra Mundial i això es nota a tots els nivells, també en els exemples acadèmics i demés. Escanyat per un mercat laboral ferotge i per una sèrie de relacions turbulentes, en Jimmy decideix dir prou al món i baixar persiana. Com a mínim durant uns dies, el menjador es convertirà en el nou campament del nostre amigui. Plats amb restes de menjar, gots bruts, roba tacada i suada van acumulant-se a la temps enrere dolça estança comuna. Per als més trapenyes i més guassons, podem fins i tot imaginar que en Jimmy, qual conqueridor que planta la seva bandera, ha culminat la seva ocupació del menjador, la Suïssa de la convivència, posant-hi una catifa extracunyada a l'entrada amb alguna frase visionària del tipus de «Benvinguts a la República Independent de casa meva. Perquè no tinguem problemes legals, no faré comentaris sobre aquesta mena de gent». És Genghis Jimmy, no? Sí. El conqueridor. Està atrinxerat. Però és que ni ell, o sigui, ell mateix no pot ni sortir de casa, perquè està atrinxerat al menjador. Sí, Si surt, el baleja. Sí. S'ha Ha de liat, creuar fronteres i tot. s'ha liat el pobre. Necessita salvoconducto per sortir d'allà. Totalment. De fet, en relació amb això, passades quasi 2 setmanes, la resta de gent ja no goseu ni entrar al menjador, de brut, de reclòs, i de poc us fa entrar al menjador. És en moments crítics d'aquesta mena que la lògica pot entrar miraculosament en acció. Bé, la lògica i d'altres superherois aliats com turboteràpia i megafàrmac, si és necessari. Turboteràpia. En tot cas, és clar que en Jimmy passa per una mala època i que cal ajudar-lo amb amor. Crec que això està bastant clar. Alhora, però, crec que també està bastant clar que en Jimmy ha de renunciar al polèmic assentament que s'ha cascat sense consultar-ho ningú. És veritat que això fa molt dels estatudinencs, no? Això dels Com campaments. fer un campament, atrinxerar-se allà, plantar bandera i d'aquí no me saques. Per això es diu Jimmy, no? Per això. Ha passat a rota, no? Molt bé, molt ben triat. Per a complir tots els objectius haurem de dir coses al Jimmy. Coses que els lògics, de fet, i ara ens corregiran després, quan ens diguin que tot això està tirant malament, coses que els lògics anomenen proposicions. Com Yankees Go Home. Yankees Go Home, lògics Go Home. Aquí 2 exemples de què són proposicions. Una proposició seria el menjador és un espai compartit. Aquest missatge és una proposició. Un altre missatge que seria una proposició. Ets una persona molt bona i amb molt de talent, Jimmy. Això seria una altra proposició, molt amorosa. Molt enfàtic al Jimmy. Jimmy. Que li consti que és molt bona i amb molt de talent. De fet, aquestes proposicions ens serviran per formar arguments que tindran unes premisses de les que se seguiran unes conclusions. És a dir, hi haurà unes proposicions que seran unes premisses, punts de partida, i una proposició que se seguirà d'aquestes, que serà la conclusió. Veiem un exemple d'argument. Us vaig enumerant les premisses i després la conclusió. Primera premissa. Les persones bones i talentoses no poden fer campaments al menjador. En Jimmy és una persona bona i talentosa. Conclusió de tot això, en Jimmy no pot fer un assentament al menjador. Que les nostres premisses siguin més o menys verdaderes no és gaire rellevant. De fet, és probable que, quan diem en Jimmy és una persona bona i talentosa, el desig de fer que el nostre estimat punyestret surti del niu eclipsi el desig de dir la veritat. Niu com a sinònim de menjador, bastant guapo, la veritat. Suposo que deu ser, en cert sentit, semblant a un niu. Per damunt de tot, voldrem que en Jimmy escolti els nostres arguments i en quedi convençut. En altres paraules, voldrem que en Jimmy entengui les conclusions dels arguments com l'anterior i que aquestes conclusions el duguin a canviar la seva forma d'actuar. Volem que el Jimmy voli. Sí, volem que voli, que està fet que deixi el niu. Un pollastre que surti. Perquè això passi, és recomanable usar arguments en què la conclusió se segueixi de les premisses. Arguments vàlids en què, si les premisses són verdaderes, la conclusió també sigui vertadera. En fi, i ja acabo.
les moltíssimes formes possibles d'esquematitzar i combinar proposicions per construir arguments, la distinció entre arguments vàlids i invàlids, correctes i incorrectes, tot això i moltíssimes coses més són competència de la lògica. És clar, cadascú podrà fer lògica en la mesura que vulgui. No cal que tothom esdevingui un friki expert en llenguatges formals hipercomplexos com els que han treballat l'Helena i el Martí, quasi tan complexos, potser fins i tot una mica menys, que l'estratègia política de Convergència, que és veritat que va de fer Puigdemont president, però bueno, és igual. Amb tal de saber veure què és un argument correcte, què és un argument incorrecte, jo penso que ja n'hi ha prou. Bueno, tal de saber això i saber què és un argument, jo penso que ja estaria bastant bé. Jo fins i tot diria més, amb argumentar jo ja surto content. I saber que és un argument, podem argumentar. Jo ja amb argumentar, amb arribar a argumentar, jo ja tiro, Totalment, i per això, i acabo aquest rotllazo que us he muntat, comencem la tontúlia preguntant a tots els presents què en penseu d'això d'argumentar, què onda amb argumentar, és necessari o... Jo no veig cap Jimmy aquí al menjador, així que en principi... Bueno, perquè l'hem fet fora. Sí, no ha sigut fàcil, no li va entrar gens bé el de Boi talentós, va ser bastant reactiu, però finalment el vam poder treure. Però el tio, vull dir que estava agafat a les parets, que no... Sí. Si estava agafat a la paret vol dir que tu estaves a l'altre extrem, no? Quin argument era aquest? Sal de aquí, te voy a reventar. Va arribar a comprar 5 Com a premissa. felpudos. Això és una... Moment, això és una proposició, una premissa? Sal de aquí, te voy a reventar? Què diu? Típicament no. Perquè, bueno, en una circumstància, si és veritat. O sigui, si és veritat és una proposició. Era absolutament veritat. Però el sal de aquí, els imperatius no defineixen proposicions. Llavors, sal de aquí, si hi hagués un saler aquí, el te voy a reventar sí que és anunciatiu, però l'imperatiu no compta. Sal de aquí, puede ser de allí, no? Però si és d'aquí serà verdader, però clar, les proposicions proposen. I sal d'aquí és una ordre, no hi ha possibilitat de que sigui una altra cosa. Tot i que ara flipareu amb el que us diré, no tots els filòsofs estan d'acord. Bumba. Sorpresa. Hòstia, sorprendentemente. Ha passat alguna vegada. Llavors, o sigui, l'obligació, o sigui, l'imperatiu no és una premissa en una argumentació, en un argument? Una premissa de ser susceptible de ser vertadera o falsa. I una ordre no és ni vertadera ni falsa. És per exemple, imagina't per lo que sigui que una guerra que ja estàs guanyant tal, dius tiro 2 bombes nuclears, doncs això no forma part d'un argument, saps? Així com a idea loca. És veritat que és equiparable al te voy a reventar. No, el te voy a reventar sí que és un... Això és vertader o fals. Vale, o sigui, el sal de aquí... T'he reventat també. Fa molt de yankee el sal de aquí. No? Sí, així en castellà, Sí. Puedo reventarte? Sí que seria una... Sí, això fa gràcia. De fet, de vegades les amenaces acaben tenint aquesta forma una mica de selecció de fets al voltant del que està passant, de dir jo no t'estic fent fer una cosa, però t'informo que puedo reventar, com per si t'ho preguntaves. Sí, i llavors... Te voy a reventar. Sí, podria ser verdader o fals. La premissa de les persones bones i talentoses no fan campaments al menjador és una amenaça molt eufemística. Sí. Bastant, sí. Fareixes el seu... És a dir, el que estem dient és com Jimmy, surt d'aquí, tio, et rebentarem. Però li estem dient com ets bo i talentós ni la pots ocupar al menjador. Però quant de talent cal per muntar un campament en un menjador? Jo crec que llavors les persones bones i talentoses no poden muntar campaments en virtut del ser bones, no en virtut del ser talentoses. Clar, el ser talentós es fa muntar campaments. Jo també m'ho estava preguntant. Aquí, efectivament, perquè... el que va traçar l'argument va relliscar una mica. S'hauria d'haver pensat que utilitzar-se. No estava valorant el Jimmy en tota la seva dimensió perquè, o sigui, incrustar-te al saló dels teus companys de pis durant 2 setmanes té bastant de mèrit. Jo crec que militarment, com a mínim. La tecnicotàctica del Jimmy. Sí, jo crec que... Digues, perdó. No, va dir, hi ha una cosa molt divertida en els arguments, en els deductius no tant, però en els inductius molt i en ciències fa molt, que és com dir, i acceptem com a premisses supòsits auxiliars que no explicitem però tenen a veure amb si tot va bé. A veure. En ciència és, si fem aquest experiment i surt això, i tot va bé, la conclusió és tal. I aquests supòsits auxiliars... I tot va bé és com creuar els dits i... Joan Dausà, no? Està allà al darrere. En filosofia de la ciència va així com...
aquest asteroide tornarà a la Terra d'aquí tants anys Si tot va bé. si tot va bé. Si tot va bé, si el món es manté Si constant. no xoca amb una altra cosa. Vam estar parlant de la no? regularitat còsmica a l'última sessió i ja està. No, penúltima. M'agrada moltíssim que la ciència, com si li vas traient com la parafernàlia Ciència a mesa. a la ciència a mesa. Si li vas traient com l'envoltori a la ciència, queda una conversa de bar. Com si voy a buscar aparcamiento. Si no encuentro aparcamiento, no estaré aquí. És que això del supòsit auxiliar és bastant estrany, no? Perquè tu posem que el teu experiment és que quant de temps triga en fondre's un bombó, no? A X temperatura. Clar, el teu supòsit és que el teu company d'experiment no se'l mengi. Per exemple. Això és un supòsit auxiliar, no? Sí, Que tot és a dir va que bé. es manté compromès amb l'experiment, però potser diu, buah, estoy del culoso, i et va por saco, no? Vull dir, clarament es creu els dits. Què ens havies preguntat, Guillem? Aquí és una bona metàfora de com s'escolta el Guillem en aquest pis, que no es fa notar gaire. El que he preguntat era què penseu dels arguments, si creieu que és necessari argumentar la vida. Hi ha moltes situacions com la del Jimmy, no? Que el Jimmy, segur que us ha passat, a nosaltres ens ha passat, que es casca el Jimmy aquí i que s'ha d'argumentar. O sigui, creieu que això passa, coses com les del Jimmy passen i per tant cal argumentar? Com ho veieu? Què penseu? Normalment, en lògica, acostuma a interessar els arguments que es consideren com ben fets, en un sentit bastant abstracte, que no sempre coincideix amb com d'exitosos són a l'hora de persuadir gent. O sigui, de fet, abans hem mencionat diverses maneres d'argumentar que et serveixen per persuadir la gent, però típicament no són objecte d'estudi de la lògica. I, de fet, la fal·làcia típica d'això és la fal·làcia ad baculum, que significa fal·làcia al palo. Que és la que mencionaves abans de te voy a meter un megoterra aquí en pallasso com a motiu per crear una cosa. Jo crec que aquesta... I això de vegades funciona per convèncer. Jo, per exemple, sóc fàcilment persuadible amb això. Vale. Clar, és una fal·làcia, has dit. Això és una fal·làcia. Jo crec que amb aquesta fal·làcia vaig pel món. Crec que només domino una. I de fet, vull dir, i sóc un puto cagat, però de tanto en tanto, pues te vas a reventar. Si portes un baculum... Clar, que vacu significa... Clar. Baculum, clar, és baculum. Jo crec, clar... Bàculum és bàculum. Tu ara pes de Rajoy? Sí. Jo crec que, o sigui, la pregunta de si és necessari depèn, o sigui, el gilipolles aquest que dius, a tot diu depèn, no? Dale. Depèn. Però, No seràs filòsof. no, sí, mira, repeteixo un altre cop la meva desgràcia avui, no només amb 2 filòsofs, sinó amb 4. Quina sort. 4. No, que depèn de l'objectiu. És a dir, si el meu objectiu és treure el Jimmy d'aquí, potser no m'és necessari argumentar. Saps? Potser amb un bon baculum ja en tens prou, no? Clar, amb un bàculum... Però pots tenir diversos requisits, no? Potser el vols treure i no tacar el saló de sang. Ah, clar. Supòsits auxiliars. Vull treure el Jimmy sense denúncia. Sense... O sense haver de fregar, el que tu vulguis. Vale. La denúncia l'ha dotat molt, a la denúncia. Hombre, el cabron aquest, si em denuncia per treure'l del menjador després d'haver acampat, vamos, no vamos a parar. A on estem anant? O Per sigui, això jo s'ha de t'estic parlar. veient trucant a Desocupa. No ho sé on estàs anant, però... Els teus fatxes de confiança, Ai. La pregunta era si era necessari. Si és necessari, bueno, estem veient que depèn, que a vegades un bon baculum a temps pot funcionar. Imprescindible no, me mullo. O sigui, necessari clarament no? Hi ha altres estratègies per aconseguir el que volem, però jo crec que és desitjable. A mi, durant tot el moviment del Black Lives Matter dels Estats Units, a mi hi havia una frase que vaig sentir repetida diverses vegades que m'esgarrifava una mica, que era a diverses entrevistes que feien, sobretot a gent que anava en contra del moviment, deien I don't believe in structural racism, no? Jo no creo en el racismo estructural. I don't believe, Y le dius- y si yo no lo veo, Claro, no existe. sí. ¿Dónde está la contaminación? Que yo la vea. O sigui, podem discutir algunes coses, no? Però hi ha una qüestió de números, de penya presó, de sous, de tipus de professió, no? Com tot això et porta a unes conclusions, no és una qüestió de creença. I em sembla que, hòstia, doncs, potser argumentar serveix a això, no? Com a mínim intentar fer l'exercici d'establir que és un fet contrastable o no, que és un fet que pugui ser susceptible a ser veritat i per tant formar part d'un argument i no dir tot és lo que uno cree. Totalment, crec que o sigui, aquestes observacions
potser enllacen amb el que havíem plantejat com a segona pregunta, que està molt connectada amb aquesta primera i que potser donarà joc i ens permetrà matisar la primera. Clar, això, Adri, m'ha fet pensar és que potser hauríem d'ensenyar lògica i teoria de l'argumentació des de sempre o potser relativament aviat en la vida. En aquest sentit, ja que tenim dos profes de lògica, potser ens poden ajudar, però en resum la pregunta seria com si creieu que s'hauria d'ensenyar lògica i s'hauria d'ensenyar a argumentar. En quin moment? Com ho veieu, això? Jo crec que d'entrada dir que no s'ha d'ensenyar és tirar-nos pedres sobre el nostre taulat i una contradicció performativa. Llavors, el meu desig també és ensenyar a argumentar bé. Es pot anar per la vida argumentant malament. Sí. Llavors, jo estic sent molt partidària de dirigir la conversa cap a argumentar bé. Bon matís. Un mal argument, o sigui, argumentar malament és argumentar? Sí? Sí. Vale. Malament. Ja està. A mi m'agrada molt la teva filosofia de si hay que ir, se va. Però ir pa anar és tonteria. Vull dir que... Si es fa bé. Tu estàs molt més decidit amb la teva postura al respecte. Bueno, és que a mi em passa una mica la cosa aquesta de messiànica que té molta gent a filo, que és de dir, ai, per casualitat jo he topat amb la panacea. Ui, resulta que jo sé la veritat definitiva que a tothom li toca. I amb la lògica reconec que em dona... O sigui, no li vull dir a ningú inalfabeto, però sí que tinc una mica la sensació que això, que l'alfabetització no s'acaba si no entres ni que sigui una mica per sobre en alguna de lògica, perquè implica un com gest d'abstracció sobre què signifiquen les coses, que és molt fàcil no enterar-se de què va la meitat de la pel·li si no aprens a mirar la pel·li una mica així. I sí que tinc la sensació que potser al principi, abans que la gent comencés a aprendre a llegir i a escriure, era com, bueno, tu vols dir que la gent ha d'aprendre a llegir total per una carta que escriuràs a la vida ja l'escriuré jo, no? Però passa una mica això amb la lògica a ratos, tinc la sensació. Com primer s'ensenyen les lletres, després a ordenar lletres en paraules per fer frases, i ningú t'ensenya a ordenar frases per fer discursos ben argumentats. Que tingui sentit això, ja se n'ocuparà un senyor. Ja sí, això. Combina bien, no? Mono, mesa, micròfono. Es confia que se n'aprengui per inducció i de cop apareixen bàculums. Es passa, sí. De l'abecedari al bàculum. És una cosa que com que s'aprèn per imitació, és aquesta que sembla que sigui per generació espontània, que un està a la societat i de veure a la penya que va argumentant és com que ho aprens espontàniament i llavors pues, ahí se deja. Així com a llegir espontàniament no s'aprèn. Bueno, jo no sóc cap neurocientífic, no tinc ni idea, però em fa la sensació... Però... Així com a parlar sí, sembla que sí, a llegir i escriure no. Però a parlar, bé o no? Argumentem malament. És que podem anar fins... No? Tot el que aprenem podem després establir el matís de bé. Però això de que sembla que se n'aprèn sol per inèrcia, no sé, ens ho hem trobat aquest curs analitzant arguments com de Toni Cruanyes a les notícies i que resultaven ser mals arguments no vàlids, i que te'ls trobes a la cara i que si no et pares com a pensar-ho bé, se't colen. Un moment, puc fer un incís? Quin és aquest exercici? M'agrada molt. Agafeu com a Telenotícies i veieu com estan presentades algunes qüestions i veieu si estan ben argumentades. Sí, si passes del català a la lògica pots superar quasi matemàticament la lògica formal que estem fent. I allà veus que no s'aguanten. Allò un argument de si és necessari que una o l'altra guanyin les eleccions i aquesta no l'ha guanyat, aleshores... I veus que no s'aguanta, que intuïtivament en català sembla que sí, però en pes i cus i x i simbolets, no. Sí, o sigui, una mica la raó per la qual típicament s'estudien les fal·làcies i tal és que hi ha formes d'argumentar que no són vàlides, o sigui, no donen realment suport cognitiu al que tu vols arribar, però que sí que són plausibles, o sigui, la gent tendeix a anar a buscar formes de raonament que és a dir, no transmeten correctament la veritat, no et garanteixen que estàs raonant de manera endreçada, però la gent hi va com a la merda. Sí, és a dir, que no és un argument lògic, però cola. És un argument mal fet. Hi ha arguments mal fets que colen molt tranquil·lament i que és molt fàcil, i a més és interessant perquè tant té aquesta dimensió una mica com de Vivis en Matrix, tio, que estan dient aquí ara la colen i si no fas lògica no sabràs, però també té un cert punt et fas la furla tu mateix, o sigui, estàs tu perquè això tant serveix per argumentar-se la gent entre si com quan tu estàs intentant raonar et convences tu mateix d'una merda loquisme perquè estàs pensant fatal i per ahí vas com perdut. A mi em va passar ahir llegint un article de La Vanguardia que estava llegint que Amazon acomiada 13.000 empleats. I deia
clar, recessió, preu d'energia, guerra d'Ucraïna, Amazon, que és l'empresa que més s'ha forrat en els últims 3 anys, o sigui, des de la pandèmia, ha de fer fora 13.000, i jo deia, no sé si això s'acaba de seguir, no? Potser té altres alternatives. Supòsits auxiliars. Però sí, però estava allà, vull dir, Si semblava... tot va bé, Sí. no els farem fora. Sí, a mi m'agrada, No, si no estarà m'equivoco. fora. Si no m'equivoco, haurem d'acabar fent això i tal. Si no una m'equivoco. de dos. Llavors, tornant a la pregunta, jo crec que s'hauria d'ensenyar, és com, fet com tot l'artifici formal i convertir-ho tots a símbols quasi matemàtics, potser sí que et fa estar Ajudar una pensant, mica. és com fer com moltes mates, molt de múscul, però com generar aquestes sospites sobre, vale, parem un moment i que no ens la colin ràpid, anem a mirar quina forma té això, crec que és el valor de l'hàbit en el que t'ensenya, en el que t'entrena la lògica. I no colar-los a nosaltres mateixos, no? Cada vegada diem unes collonades i ens ho repetim molt, ens ho creiem. També serveix, no? Imagino, per alguna. Sí, no, les P's i les Q's i els simbolets quasi matemàtics ens han arribat a fer mandra tu i a mi durant el curs, però aquest hàbit de, hosti, que no ens colin arguments que no són, que sí que són arguments però són mals arguments o que són fal·làcies. Sí, perquè hi ha com un pas d'abstracció que estàs com ometent completament que existeix en com es relacionen els conceptes entre si. Sí que això, saber que això hi és i que podria ser que la cosa que m'està desconcertant i que l'estem liant està passant en aquesta esfera, jo crec que això és útil. I també que si ho entres abans i ho fas més en continuïtat amb l'aprenentatge de competències bàsiques i tal, doncs, també hi entres amb més carinyo, no? No es torna una cosa tan exòtica que fan uns tios amb la pissarra, sinó que... De fet, jo tenia una companya de feina que era profe de mates i ella deia que aprendre a fer lògica però d'una forma així com amb arguments, d'una forma una miqueta més abstracta abans d'aprendre mates aniria molt bé i ella era partidària de fer mates a l'ESO i ensenyar a raonar de forma abstracta amb altres eines abans. El que passa que deia que la física, la química i altres matèries sí que depenien de l'aplicació més directa de la matemàtica i que per això s'ensenyava des de peques, però que aproximacions des de la lògica serien més útil per desenvolupar el pensament que normalment busquem amb l'ensenyament de les mates. Sí, de fet, jo crec que una cosa que passa sovint amb això és que, de fet, sí que li exigim a la gent ser àgil en lògica i raonant deductivament de manera sistemàtica sense haver-los ensenyat mai a fer-ho. I es torna una la típica situació pedagògicament desastrosa de us estic com mig examinant indirectament d'una cosa que mai us he ensenyat a fer i qui vingui ja amb certs recursos de casa de que això ja li sortia bé perquè l'osmosi li funciona millor, doncs guai, i qui no. I no... Efectivament, de fet, o sigui, en relació amb tot això, amb tot el tema de l'aprenentatge i dels interessos i de la utilitat de l'aprenentatge més sistemàtic de la lògica, crec que sorgeix una altra pregunta que és fins a quin punt es pot ensenyar la lògica o dit d'una altra manera, quins són els límits de tot plegat? Fins on arriba l'ensenyament de... Jo, generalment... Aquests són els límits. Entre aquí i aquí, concretament. Normalment la paciència. La paciència. És un límit bastant important. Perquè si qui està davant no té ganes d'escoltar-te, aspira, et dona un meco o senzillament no processa el que li estàs dient. No? Però parteix d'una premissa, tota aproximació lògica o argumentativa a la vida, que és que estàs relativament tranquil per processar. No? Sí, és una activitat una mica reflexiva. I, sí, té més a veure amb com endreçarem el que entri i que no que et doni xitxa. De fet, la xitxa ve de fora, en teoria, quan estàs fent lògica. A veure, xitxa? Mira, jo me'n recordo... Definen xitxa. Una de les primeres frases que l'altre dia pensava que la meva primera classe en la història de la carrera va ser de lògica, de l'assignatura que heu fet aquest any. Jo tenia un professor molt bo i molt maco, una mica matemàtic loco, que es deia Ignasi Jané, i que ens repetia molt una frase que era, que aviam si la recordo bé, la lògica sobre el que li és aliè només sap el que li diuen les premisses. O sigui, la lògica no sap res del contingut de les premisses. Sí, nosaltres el que hem fet és lògica formal, fer abstracció de qualsevol contingut i pensar només en la forma. L'exemple aquest dels patúfols i els... Sí. Va, això és el mateix que dir és igual el que hi hagi a dins, l'important és com està construït. Com es relaciona la informació entre si, no quina informació. Si plou el terra es mulla, plou, per tant el terra es mulla, té la mateixa estructura que si aquestes parets fossin verdes, aleshores el Tomàs Molina tindria cabell, aquestes parets són verdes, per tant el Tomàs Molina té cabell. El Tomàs Molina ara està pintant unes parets de color verd, no?
Casa seva tota verda. Tota verda. Tota verda. Hòstia. Sí, llavors, com fer aquesta abstracció, quantes eines cal, quantes coses s'han d'ensenyar per ser capaços de fer aquesta abstracció de la informació i fixar-nos en com es relaciona la informació, pot passar o per donar molt artifici formal i sintax i simbolets, o entrenar un hàbit. Llavors, fins a quin punt? Quins són els límits? Home, jo crec que fer artificis formals ad infinitum potser no és tan divertit com adquirir l'hàbit d'anar mirant notícies i dir què, això s'aguanta o no s'aguanta? Llavors, per plantejar com m'ensenya això i tornant a les classes de tercer d'ESO. Puc dir-vos una cosa, és totalment sincera, em feia molta il·lusió rebre la vostra classe, com assistir a la vostra... Ara us estava escoltant com dient quina guapada, o sigui, això d'agafar el Telenotícies, igual, o qualsevol... o diaris, o el que sigui... Què passa, Martí? Jo he de dir que ara no recordo clar si he fet servir cap exemple de Telenotícies, però sí que hem parlat del grup de heavy metal infantil finès Heavy Saurus. Això s'ha parlat. Això a classe meva ha estat cobert. O sigui, la gràcia és que això és tan abstracte que pots parlar del que et doni la santa i real gana. De fet, l'exemple que deies ara, o sigui, jo et dic, atenció, no? Tots els paflis són peflis. Vale? Sí. Escolta. El pifli és un pafli, per tant, el pifli és un pefli. Vale. I tots tres són Pokémon. I això... no sé, jo he perdut el compte. Però això clarament, o sigui, ni pafli, ni pefli, ni res significa res, però sí que podem veure si aquest argument funciona, perquè al final, fossin el que fossin, si són alguna cosa, el que jo he dit se segueix, no? I llavors això et permet jugar amb el que et doni la santa i real gana. De fet, des del punt de vista de la lògica, el Telenotícies, o sigui, a nosaltres ens dona morbillo, però la lògica... com si parles de Heavy Saurus. Sí, la lògica no entén de... Li és Res. igual tot, no Sí. entén de res. Where is the limit? Tot, no exactament. Algo li importa, jo diria. Bueno, per lo que estan dient, és com... A mi, vull dir, jo sóc un recipiente, a mi meted-me coses, no? I va de com té sentit ordenar les coses que vulguis posar-hi. Sí. És un recipient amb caixetes i vasos comunicants entre les caixetes i hem de mirar quina forma tenen les caixetes. Està guapíssim, estic molt il·lusionat d'escoltar-vos de Pues, veritat. em sap greu dir-te que hi ha espai a classe, si vols venir. Vull dir que... Vale, m'ho repenso. Molt bé. Doncs tenint en compte que estem apurant el temps, que anem bé, però el públic està descobrint que el Guillem és una mica paranoic amb el temps, perquè ja s'ha queixat al minut 3 de dir no us vull preguntar perquè és que anem malament de temps. Ara anem correctes de temps. És que jo sóc aquella mena de persona que és com... li queden 15 euros... Què és el temps? Què és el temps? M'ha agradat molt aquesta reacció a l'escassedat del temps. Sí. Vols que fem un programa sobre el temps? El Guillem és aquesta mena de persona. És aquesta mena de persona. El cas és que, com que encara no anem malament de temps, ara potser... Anem a anar malament, no? Sí. Com que encara... Quan? No, però una pregunta. Com anem de temps, perdó? Pues mira, ara Quan? definitivament ja anem malament de temps. Quan comencem a anar malament de temps? Ara mateix. On està I per el tant, límit? Fins a passem quin molt punt? ràpid a l'última pregunta que enllaçarà amb la secció del Quila. La farem molt breu, perquè en Quila ens parlarà d'això. Què penseu d'aquella gent que utilitza l'expressió ser lògic, i diu lògic, com a sinònim de ser de sentit comú? Què en penseu d'aquesta gent? Ara què? L'Helena ha estat a punt. Mira, jo faré el típic de no respondre a la teva pregunta, sinó una altra que m'hagués agradat més, que és, jo amb el que estic una mica barallat, perquè que la gent digui lògic per dir posa't una rebaqueta que fa fred, estupendo. Tant de bo em dediqués a això i les meves classes fossin de gent, la rebaqueta, cuideu-vos, i tal, però cap problema. El meu pare, que... Bueno, clar, o sigui, perdó, però el meu pare, que és més un paquidermo que un ésser humà estàndard, et fot la rebaqueta per allà on et càpiga. No vol la rebaqueta i no la necessita. Saps que el teu pare t'escolta? Va por ti. Un saludo. No, a mi el que tinc un bif és amb els sociòlegs ganduls. No, a mi no em miris a la cara. No, perdó, amb els sociòlegs ganduls que diuen saps que això no sé, és la lògica del mercat, i de dir, han fotut lògica aquí perquè no tenien una idea d'algú més específic i com ben dit i han dit, fotaré lògica que queda així com guai i quin és el teu objecte teòric, què és un hàbit això, o què és una institució, què és això i aquí és on entra te voy a reventar i sal de aquí o te voy a reventar. Sociòlegs ganduls com Rodrigo Rato, no? Que va dir una cosa semblant. Va dir, és el mercado amigo, no? És el mercado. També ens escolta, no?
Sí, des Des de la d'on presó. estigui. Aquesta va per tu, Rodri. És a la presó? Rodri. Gràcies. És que No, hi ha, no ho hi ha, sé. hi ha una certa contradicció, no?, amb aquesta cosa, perquè tu quan dius és que és lògic, el que estàs dient és tot ésser racional comparteix aquesta postura. I normalment quan dius és lògic, o no, Lògic, és de sentit lògic. comú, lògic, normalment apel·les a una cosa com molt subjectiva que no vols canviar i aleshores el que fas és com dir que esto és impepinable, això és així. Lògic en realitat és com per... La fal·làcia naturalista, aquest. Clar. S'ha fet tota la vida. Exacte. Ah, que fa tan mal, Que és Per la ben gent horrorós. de Jo no sé què se li diu fal·làcia naturalista, però escolto Però sona algú, molt malament. però escolto algú que em diu esto se ha hecho así tota la vida i penso, te voy a reventar. A tu t'ha agradat, el límit de la lògica? I us he de dir que el límit de la lògica és acabar qualsevol frase dient i punto i s'ha acabat. I punto i s'acabau. I punto i s'acabau. Això és el que dic jo amb la tontúlia. Passarem ara a la secció del Quila, que continuarà desenvolupant-nos com a sociòleg no gandul que és la distinció entre lògica i sentit comú. Bueno, se intentarà. S'intentarà. Vinga, Quila. Amb tu i per tu la Quilabertada. Molt bé, Quila. No, començo jo, que sóc el moderador. Aviam, deixa'm moderar, home. Són els nervis, Guillem. Són els nervis, jo sé. Però vinga, endavant. Què ens portes avui? A veure, vamos a empezar por el principio. Jo no tinc ni puta idea de lògica, ¿vale? Us ho dic així mirant-vos a la cara. De fet, no soc ni sociòleg, vull dir, estic fent un doctorat en sociologia però sense ser sociòleg. Com tirar-se al rotllo? Com tirar-se al rotllo? Bueno, és com per sortir, Sí. per sortir de la merda. Llavors, el que he fet, o el que faré, vaja, serà passar de la lògica, de la que venim parlant, al sentit comú. Vale? Us foto aquí la trampa. Com he argumentat aquest canvi? Li he dit lògica quotidiana al sentit comú. Ja està. Molt bé. I és l'argumentum que m'ha... L'argument que m'ha... Parlant llatí. Si t'ha quedat millor. Ara he après llatí com... Exacte, però Has sentit maco. m'ha entrat el llatí. No, que el Guillem m'ha ensenyat l'argument que és ad webum torerum i l'he aplicat aquí, que és bàsicament fer el que hem sortit d'aquí, no? Llavors, el sentit comú en termes sociològics, que és el que una mica començo a dominar, seria una mica com el conjunt de principis, a veure com ho tenia aquí, el conjunt de principis, creences, normes que són compartides per una comunitat o una cultura. Tothom tranquil, que no em posaré en marrons d'establir límits entre cultures i comunitats. Vale? Llavors parlaré d'aquesta nostra societat, la Catalunya contemporània. Llavors, el sentit comú... Molt riure, el sentit comú seria més o menys una estructura cultural que ordena el món i que ens dicta com comportar-nos en diferents situacions. Vale? El meu amic Guillem, que ho ha après del seu amic Miquel Foucault, una cosa així, el que vindria a ser un dispositiu de control. Vale? M'encanta. M'agraden els dispositius de control. M'agrada la paraula dispositiu de control, m'agrada molt. Què serien com a exemples de sentit comú? Doncs el transport públic, no seure immediatament al costat d'algú quan, no sé, el bus o el tren estan buits. Vull dir, fa mal, molt mal, no ho feu, no ho feu. En escales de doble sentit, pujar i baixar sempre per la dreta, la teva dreta, no una dreta, la teva dreta. Bueno, vull dir que aquest principi aplica a tota la vida. En general, com més per la dreta aneu, més beneficis. Llavors, a l'hora de fer cua, fer-la en una fila. No s'hi val fer un batiburrillo, fer-la en cercle. No, una fila recta. Vale? Les mates serveixen per a alguna cosa. Llavors, esteu d'acord amb mi? Bueno, perquè si no... No ho has preguntat. No. Ara bé, que arribem a compartir certes creences o diguem aquestes qüestions, no? Com aquestes actituds que són de sentit comú, no significa que siguin verdaderes. Jo què sé, en algun moment va ser de sentit comú que la Terra era plana. No descarto que torni a arribar aquest moment amb els congressos de terraplanistes. O sigui, de sentit comú segueix sent. Ah, sí? Una altra cosa és que t'ensenyin a no fiar-te d'aquest.
Uau, deixa'm seguir amb la secció, m'estic Dale. liant. Tu de bones a primeres no dius esférico. No sé què fèieu vosaltres de petits de bones a primeres, i jo de petit de bones a primeres no em preguntava per la forma de la Terra. No, però ja eventualment mires l'horitzó i dius... Jo l'únic que feia era acumular diners de Pokémon. O sigui, jo els guardava tots. Total. I És que dona vici, eh? Però Els diners de Pokémon però s'han diners de d'acumular. Pokémon com a dins A dins del del joc, Pokémon, mai gastar. clar, era la teva forma de tenir És el que deies de la dreta, però... Sí. Però per això, que moltes d'aquestes coses més cognitives i tal, que molta gent no és que tingui idees errònies, és que ni s'ho pregunta i ja corre, no? Pot ser. Bueno, però sí que és veritat que va haver cert moment en què era com de sentit comú, tothom era com la Terra plana, no? Era com, jo què sé. O jo què sé, o que les dones no tenien judici suficient com per votar, o que les persones negres eren inferiors, era com una qüestió de sentit comú, no? Tot això per huevos toreros dels homes blancs majorment. Llavors, amb això vull dir que potser també podem pensar el sentit comú com una estructura construïda històricament, contingentment fins i tot diria. Una estructura. Aquesta concretament, Sí, que també vull dir que tot i que està construïda històricament es va modificant, no es queda estable diguem per sempre. Típicament aquesta estructura beneficia a unes persones i perjudica a altres. Sorpresa, sistemàticament a les que beneficia són les mateixes, a les que perjudica són les mateixes. Llavors, discussions sobre la realitat del sentit comú a banda, el que us proposo avui és que reformistes com som, que som uns reforts tots aquí, bueno, no ho sé vosaltres que heu vingut, no ho sé, però aquí som uns reforts en aquest pis, pensem junts, jo us proposaré uns punts febles de la nostra lògica quotidiana i mirem o de millorar-los o d'afegir-los al sentit comú, diguem, de la Catalunya contemporània. O els podem portar a l'extrem d'absurditat que explotin i no calgui considerar-los? De fet, hi ha alguns que crec que d'inici ja són una mica surrealistes. Sí, podeu fer aquesta secció és vostra. Llavors, per això us porto l'esbós del Manual del Sentit Comú. Subtítol: Com transitar a aquesta nostra societat. Llavors, m'agradaria... Espera, qui l'ha editat aquest llibre? Jo em vas parlar de l'editorial. L'editorial, Universitat de la Vida, Edicions Universitat de la Vida. Gràcies. Llavors, esteu ready? Dale. Estamos ready? Estamos ready. Estamos ready. Molt bé. Primer, començo amb dues normes de sentit comú que proposo refinar. Val? Després afegirem unes altres. Jo almenys he observat que el no fumar en espais públics tancats és de sentit comú, no fumar. A veure, sempre hi ha un, a l'Apolo, com a mínim un, que es fot el canelo com així, mirant cap a baix i surt fum, olora moltíssim a porro, però sap que no és de sentit comú, o sigui, ho fa d'amagades perquè sap que no és de sentit comú. Bueno, jo, a veure què us sembla, afegiria al no fumar els vàpers. Vàpers en espais públics tancats, no fer-los servir. Què us sembla? O sigui, jo vull impugnar una mica la proposta, perquè en el meu grup de col·legues, que són la gran majoria fumadors, passa el contrari. Vull dir, tu vas a un pis o una casa i allà està tothom fumant com un malalt. I a més, passa una cosa encara més contrària al sentit comú, que és que tu estàs al gener o al febrer, vas a prendre alguna cosa, Terrassa. I dius, vols dir? Portes l'anorac. No vols... No, perquè els meus pulmons necessiten també l'escalfor. Els amics fumadors són amics de primavera, estiu, tardor. Hòstia, clar, tio. Com no ho havia pensat. Però hi ha un tema aquest... Fas armari d'amics, no? Que el pis dels col·legues és un espai privat. No, però el teu pis també és així. Tot depèn de la majoria. Silenciosa però fumadora. Vale. Doncs es fa un argument de Jimmys, que és com les persones bones i talentoses i fumadores no munten campaments en els llocs. Vale, em sembla bé. Ni fumen als interiors. O sigui, no esteu... O sigui, no només vàpers, sinó esteneu com a tot arreu, en tot moment, en tota hora, no fumar en un lloc on s'estigui tancat. Jo estic resignat, A veure, ¿en qué quedamos? Molt bé, següent pregunta. Ja m'he cansat, que el Guillem m'està fent així. Tiempo! Tot el rato, és que sóc un... Molt bé, aquest potser és el més, jo crec que una mica central d'aquesta secció. Llavors,
jo no sé si ho he escoltat, jo ho he escoltat, que és de sentit comú que alguns aliments no haurien de ser menjats també en espais públics tancats, tipus transport públic o jo què sé, en una tenda, en un súper, qualsevol espai que sigui públic i que estigui tancat, hi ha alguns aliments que no s'haurien de menjar. Mandarina. Espera. Perquè, per exemple, o sigui, hi ha un que difícilment estarem en desacord, que és el queso cabrales. Vull dir, estaria raro menjar-te un formatge cabrales en un espai públic tancat, no? Diguem, no és de... En un autobús Barcelona-València, no? per exemple. Però hi ha altres que jo crec que no són tan... Així com, per exemple, una mozzarella, no hi ha problemes amb la mozzarella, aparentment, a priori. Llavors, entre la mozzarella... Ojo, obrir la bosseta pot ser complicat, eh? Bueno, sí, però te la pots emportar en un tàper, em vull referir. Que tu obres el tàper de la mozzarella... M'agrada molt que a la secció sobre sentit comú estem descrivint com portaríem un tàper a un autobús per obrir una mozzarella. O sigui, estic molt situat en el món. Però, a veure, ara perquè he posat dos formatges, però es podrien posar, diguem, de poc... Altres lactis, no? Una poma o una magrana. Vale, exacte. Entre una poma i un queso cabrales, en aquest contínum, on està el límit dels aliments que no han de ser menjats en públic? Jo, sincerament, crec que està en la poma. I ja s'ha acabat. Tu ja no passes de... La poma. Després de poma... La poma fa vergonya i tot, perquè la poma fas crec. I llavors, com vas menjant, no? A mi m'inquieta una mena de fruita en especial, que és la de llavors petites. Rotllo, cireres i raïm, què fas amb els pinyols? Sembla molt fàcil, sembla molt agraït de menjar, és porcions petites de mossegada, però de cop el pinyol es torna un problema, com escopint a la bossa enmig del bus. Exacte. I a més és un pinyol humit, que fa de molt mal, com te'l tires a la mà i vas com amb la mà com enganxada. El raïm encara, però la cirera, a més, després que taca. Bueno, jo tinc dues propostes que estan com allà al límit, val? Mandarines taronges, sí o no? Jo estic molt dintre. Jo, de fet, em restregaria amb la pera de la mandarina. Verge santa de la misericòrdia. Però de vegades jo estic... Menges i suques els dits allà una mica per deixar-te... No? Però, és a dir, és un clàssic problema de no és autocontingut. No puc ometre que estàs fent això. Jo ja m'has assaltat. Jo estic tranquil al meu gust menjant-me la meva media pierna de cordero lechada al horno, típic, que està, com, no t'afecta en res a tu, i llavors... és a la mandarina, es veu ara. Pues no, gràcies. Vale, és que clar, mandarina no, mandarina sí... Mandarina sí. A més, per què no, però això no, però per què estem fent com si fossin posicions iguals, no? O sigui, com, mandarina no, llavors no sé què li està passant a l'altre que està dient això, però és que no. Mandarina no, però ambientador cítric, sí, això és trampa. Uau, clar. Mandarina no, però perfum de coco mega dolç, en què la gent es banya a les 7 del matí i tu pilles la Renfe i no saps com una olor arriba a afectar la teva cognició. O sigui, vull dir, t'esprem el cervell. Però justament, esteu fent un tipus d'argument que a mi sempre m'agrada molt, que és el de... Ei, això no s'hauria de fer. Com que no s'hauria de fer? Altre desastre anàleg que tampoc s'hauria de fer, per tant sí que s'hauria de fer. Què m'estàs dient? O sigui, res d'això. Vull dir que estem parlant de la mandarina... Això ens passa per convidar a professors de lògica. Sí, ja sabes. Molt bé, que no em vull menjar tot el temps amb això. Diguem, clarament el límit, o sigui, mandarina sembla estar en un límit. Tonyina? Tonyina fora. Tonyina és de terrorista, d'estar per casa i fora de casa. Només fresca. Només fresca? De llauna no. Clar, jo diria al revés, vull dir, si hi ha alguns aliments fets pel viatge, són la mandarina, les tonyines en llauna i la fabada. Però... litoral. De cop la llauna de la tonyina és el recipient per tirar els pinyols del raïm. Clar. Ojo, o sigui, simbiosi, vull dir. I, òbviament, molt racional això que dius, l'oli de la tonyina, el conductor. No? Què estem dient, Adi? Però què estem dient? És que estic tan indignat que... Sentit comú, Guillem. No, o sigui, el que diu l'Adri, no, i ara xapem aquesta secció perquè anem malament de temps i ja és que hem de passar a la secció de l'Adri. Dona'm alguna més. Tenies una altra proposta? Jo tinc unes quantes propostes, us puc seleccionar un parell que són d'afegir el sentit comú, diguem, el nostre sentit comú, que seria una bastant senzilla, que cada cop que et creuis amb un pijo pel carrer sigui de sentit comú insultar-lo aleatòriament.
tipus, el veus, Galifardeu, Què? Galifardeu. Què és això? No ho sé. Abraçafanals. Però gratis. O sigui, ja està. Que sigui de sentit comú. Igual que saludes al matí. Ei, bon dia. Saps? Entres a una tenda, ei, bon dia. Et creus amb un pijo? Abraçafanals. Ja està, següent. Estic en contra de la discriminació aquí, no? Vale, jo no. I no tots som sociòlegs i identifiquem el moment de dir Clar, qui és un aparentós i qui... No. Bueno, com que això... Què és un pijo? Vinga, va, toma! Això ho vam estar parlant amb el Marc Giró... No. És que l'altre dia ho va dir. No, ho vam estar parlant amb un altre Martí. És aquella persona que no és conscient dels seus privilegis. Evidentment que tu no pots anar pel carrer i dir una persona que no és conscient dels seus privilegis. Un moment, sí. Com pots ser conscient d'allò que no ets conscient? Vull dir, potser tu ara mateix no ets conscient d'alguna cosa i no n'estàs sent conscient. Vull dir, potser ets un pijo, Edgar Quilavert. És que segurament ho sou. Vull dir, clar. Galifardeu! Això sí que ho ets. Quila, una Bon més. sociòleg. Una més. Anem, ara sí que anem horrible de temps. Sí. No, anaves a dir? Però això, independentment de si s'és pijo o no, anar assenyalant a la gent, independentment de qui sí, i dient-li, no ets conscient dels teus privilegis, potser ens fa una societat millor on tothom fa introspecció, Potser ens porta que s'autoavalua. vagin a classes de lògica. Potser que una mica amb una mena de neurosi col·lectiva una mica perillosa. Si tu per defecte digue-li això a tothom. En comptes de bon dia... Mal no farà. Ok, com que això és un esbós de manual, canviem el veure en pijo. Ok, no ha entrat, no passa res, està tot meravellós. Res, veure qualsevol pel carrer, Galifardeu, ja està. Això està bé, està bé. L'altre, Ràpid. com que és un Vinga, esbós, 3, 2, 1. que el xiclet estigui molt mal vist. Vull dir que sigui de sentit comú no menjar xiclet. El xiclet només fa mal en aquest món. Sí. No em dóna temps a argumentar-ho, però que sigui de... Però és el bote salvavides de molta gent que intenta Que deixar de sigui fumar. de Això també és sentit veritat. comú no menjar xiclet i que sigui de sentit comú banyar-se despullat al mar. Són les meves propostes. Molt bé. Vale. Doncs em sembla que si tenim temps potser en parlem una miqueta després del biscote que haurà de ser la teva torrada. Ara ho veurem. Molt bé. Ara ho veurem. Vinga, doncs passem a la secció de Moltes l'Adri. gràcies. La torrada... Molt bé, bueno, Adri, recordeu que modero jo. és que clar, estic aquí, arrenco i de sobte m'has d'introduir... Endavant, Adri, que no vull fer més comentaris sobre el temps, o sigui que com endavant. anem de... Què és el temps, Guillem? Endavant. Doncs mireu, jo avui us porto una torrada més primeta que l'última, que era un bon llescot, d'un pa especial. És una torrada, això, no? És primeta, d'un sabor una mica fada, és molt dissoso, però és completa i consistent. És un sabor diferent per diferenciat i diferenciable. O sigui, no com quan li dius a algú que és diferent, però perquè no saps què dir-li, que no l'enfonsin al pou de la misèria. No? O sigui, diferent com ho és la croqueta de qualsevol altre plat de reaprofitament, que és el que és la croqueta, al cap i a la fi. No? Perquè arreu del món hi ha, hi ha intents de croquetes, hi ha pseudocroquetes o croquetes wannabe, com les guiozas, les empanades, les empanadilles, tenim els rotllets, i fins i tot patates farcides, però res és com la croqueta. La base de la croqueta no és molt diferent d'aquests altres plats, no? Són coses allà triturades que fa servir per fer-ne un nou àpat, però la clau de la croqueta està en els detalls. I és que el que fa de la croqueta un aliment especialment diferent, singularment diferent, ben diferent, i no diferent Martínez Almeida, són la beixamel, l'arrebossat i el fregit. Són aquestes petites coses. Ni més ni menys. Doncs, igual que la croqueta, que la màgia de la croqueta està en els detalls, així de prim vull filar jo avui. He estat fent els deures, com sempre, m'he estat informant, i he vist que en la lògica la lògica són sistemes, no? I que aquests sistemes tenen regles que els constitueixen, que s'anomenen axiomes. Aleshores, anem a dir que un sistema lògic és com una màquina espanadora de begudes. No? Vull dir, la màquina és un sistema, jo introdueixo un input, introdueixo una cosa, una moneda, i introdueixo una cosa que és un gest meu, que és pitjar el botó de la cosa que vull.
Aleshores, si és un sistema lògic, en base a allò que introdueixo i allò que pico, em surt una cosa. No? Doncs normalment, si pico l'aigua, m'hauria de sortir l'aigua. I el resultat hauria de ser el mateix. No? Si quan premo el botó de l'aigua em surt un whisky o un Satisfyer, la màquina direm que no acaba de funcionar. Potser m'alegra, però no seria un sistema lògic. No? Si cada vegada que introdueixo la moneda i pitjo el botó em surt el producte que demano, d'això se'n diu un sistema consistent. No? És a dir, que sempre em dona el mateix. És a dir, d'alguna manera, perquè un sistema sigui un sistema lògic i no un ou Kinder o un rasca i gana, hem de poder preveure el resultat en base a l'input. No? Tinc el sistema, les regles, introdueixo coses, dona un resultat. Això es pot resumir a iguals condicions, igual reacció o resultat. I, amiguis, no és això el que de tota la vida s'anomena ser coherent? Epa! Tinc la impressió que ara ens ho diràs. No. Ara vull fer-te un matís. Perquè no hem de confondre quadre, no? ser coherent amb ser conseqüent. Vale? Ser conseqüent és apatxugar amb el que es deriva dels teus actes. Apatxugar. Apatxugar. Apitar en català. Oh, m'encanta. Si li has dit a l'àvia que tens una mica de gana, després no li diguis que no tens lloc per les 12 croquetes i els 3 frankfurts que t'ha preparat. És lògic. Per què? Perquè saps que a part ella, gana i postguerra van de la mà i que farà tot el possible per allunyar els seus fantasmes del teu ventre. Aleshores, també saps que si en algun moment li dius que estàs una mica cansat de menjar les seves croquetes que li has dit en una infinitat d'ocasions que són les millors que has provat mai, que no les has tastat unes iguals enlloc i que t'encanten, però que com que menges cada setmana, que per què no prova a fer una cosa diferent? Si li dius això, saps perfectament que no tornaràs a veure una croqueta en ta vida. Per què? Perquè rebutjar el seu amor nutritiu és una ofensa al seu estatus d'àvia. I aquesta ofensa es castiga amb contundència. No? O sigui, bàsicament, si ja saps com es posa, per què li dius res? Això és ser conseqüent. Tens com una àvia molt estereotípica, però versió més dura. Jo et juro que a la meva àvia li vaig dir això amb el flam, no vaig tornar a veure el flam. I m'ha passat 2 vegades. Bueno, mira, si vas tornar a veure l'àvia, rai. Hard àvia, Hard àvia, sí, era una senyora d'Ernestobar. El cas, ser coherent té a veure amb ser constant en el dia a dia. És a dir, si ets del perfil de no ser persona fins que t'has pres el cafè i un matí t'aixeques alegre i dicharachero, només sortir del llit, la gent del teu voltant pensarà que encara et duren els efectes de les substàncies que vas consumir durant la nit d'ahir. Per què? Perquè estàs sent inconsistent, no hi ha lògica en els teus actes i per tant ets clarament un addicte. Què passa? N'hem parlat abans, quan fas una amenaça i no la compleixes, inconsistència, i per tant estàs venut, l'altre ha vist les teves escletxes, pam, se't cola dintre. O si ets intolerant a la lactosa, evites el formatge i et menges un xuxu de crema, també ets pur caos. Ets inconsistent, estàs amagant alguna cosa. Sí? Ara bé, si és cert que la lògica és una eina que tenim, no? Que hem desenvolupat els éssers humans i que podem fer servir, també és cert, o això es diu, que som sacs de contradiccions. Som inconsistents. Es diu per tu. Bueno, clar, jo. En general es diu, si vols t'excloem, no farem una afirmació absoluta. El cas és que qualsevol persona que hagi donat una petita collejita o clatellada amistosa en un mateix clatell de forma freqüent, no? I això també es pot aplicar a una broma amb una pollita darrere, sap que el dia menys esperat aquell gest pot rebre una resposta nivell Hiroshima. Què vol dir això? Que tu estàs fent el teu bombardeig rutinari a les forces enemigues i de sobte et cau la bomba més totxa que ha aparit a la història. Per què qui rep la clatellada no respon de la mateixa manera que sempre, si fins ara la rebia amb una certa tranquil·litat? Doncs, jo què sé, potser perquè aquell dia el vent bufava de ponent i és un tipus de corrent que infla amb més força els genitals o ves tu a saber. Sí? El cas és que ocorre de vegades que els nostres càlculs no surten com ens esperaven, és a dir, que ens falla la lògica. Crec jo que la lògica deriva del desig de donar sentit a les coses, no? De trobar alguna constant que ens doni sentit i tranquil·litat en aquesta vida esbojarrada. Perquè no podem negar que la vida és esbojarrada.
no podem negar que hi ha coses que són bastant fortes. Per exemple, no sé si sabeu que els rosers són parents llunyans dels tomàquets i per tant que les roses són prototomàquets. Sorprenent, però tampoc tant. Si diguessis els rosers Ja són parents llunyans dels mamuts, potser sí que em semblaria més sorprenent. A veure, som polsim d'estels, Guillem. No? També és estrany que puguem identificar les dades genètiques d'ossos del Paleolític i períodes anteriors, però que ens sigui impossible seguir el rastre de M. Rajoy, bandido i bandolero famós en aquestes terres. I personalment també se'm fa bastant estrany que les persones que tenen algun grau d'incapacitació reconegut rebin ajuda estatal per regentar estancs o quioscos de loteria, que a totes llums són negocis que no propicien la inclusió i el sa desenvolupament de la resta de la població. Això és un fenomen que et dona per pensar. Sí? Tot això és difícil de comprendre. En qualsevol cas, intentant veure si efectivament la lògica és l'art de la coherència, com que no m'entrava de res, jo el que he decidit és fer més recerca i he anat als erudits per veure si trobava respostes. A banda de vosaltres, que us han portat aquí, clar. I en aquest procés he tingut accés a un document exclusiu que s'ha publicat a psicologiaymente.com en què Adriana Méndez, que és la meva tocalla, compila 110 frases relatives a la lògica. Frases que pronunciades per persones il·lustres, ja veureu, què pot anar malament? Ja Descartes. I a més, Adriana alinea les frases amb unes explicacions visionàries que posen llum a la foscor. Si us sembla, no faré esment del temps. Haurem de llegir-les com si fos un oràculo de Minerva. No faràs esment del temps parlant del temps? En plan oracular, perquè són oracles, són destellos de veritat, aquestes frases. A veure si m'ajudeu vosaltres a entendre la relació entre lògica i coherència a partir d'aquestes frases. Aquí en teniu algunes. La primera va ser pronunciada per Winston Churchill i diu: la lògica és una pobra guia comparada amb el costum, cosa a la qual Adriana ens il·lumina dient: la rutina puede ser más poderosa que cualquier otra habilidad desarrollada. Toma. A mi m'agrada molt perquè el costum és el sentit comú. Claro. No, però no és igual per Típicament, quan surt que estàs d'acord amb Winston Churchill, tot bé. Estàs al bon cantó de la història. Següent, Adrià. Següent frase. Diu Rabindranath Tagore, Premi Nobel de literatura. Diu: una mente completamente lógica es como un cuchillo completamente afilado. I Adriana alinea el comentari amb: se convierte en un arma de doble filo. Li dona la volta, Una meravella, tio. Que hi ha lògiques, hi ha sistemes inconsistents, i quan tens una inconsistència, d'aquí se'n segueix que la teva àvia t'alimenta molt i no t'alimenta molt, que de la màquina et surten galetes i no galetes, que la Terra és plana i no plana. O sigui, d'una inconsistència se segueix qualsevol cosa. Així que sí, un doble filo per la dreta i filo per l'esquerra. Clar. Adriana Méndez És una geni de la lògica i no ho sabíem. Molt més enllà, estava tan clar. Jo pensava que el sistema havia de ser consistent i si no és una bonyiga. Som sistemes lògics? No, si és inconsistent és una bonyiga, però és un sistema. Que ara- Pimba! Notícia sorprenent, també. Perdó, hi ha sistemes no sistemàtics? Notícia Hi ha sorprenent. sistemes que no ens van bé per funcionar per la vida ordinària, perquè no ens permet dir-li coses a la nostra àvia, però són sistemes. No els volem, però els són tenim. sistemes. Sí, és com el... Què n'has a dir? Que notícia que també us sorprendrà, no tots els autors estan d'acord i hi ha alguns que desenvolupen tipus de lògiques que se'n diuen lògiques paraconsistents que intenten gestionar la possibilitat que tinguis contradiccions verdaderes, que per dir-te que és el més intuïtiu del món no, però per sort, com que la lògica és un tema que és radiofònic, el Cárdenas va fer l'altre dia una monografia del tema que... Sí. En sèrio? M'hagués encantat. Us porto una tercera frase Vinga, dale amb aquesta. que és de Lewis Carroll i diu: si así fue, así pudo ser. Si así fuera, así podría ser. Pero como no es, no es. Vaig a tornar-ho a llegir, ¿vale? Per si algú està aquí processant. Diu: si así fue, así pudo ser. Si así fuera, así podría ser. Pero como no es, no es. És que... Diu Adriana:
Formas en què funciona la lògica. Certes lògiques, sí. És Sí. és coherent, no? Podríem dir fins i tot lògica aplastant. Lògica aplastant. Jo, xica, sí. Ho has dit, així que suposo que Sí que es podria. pot dir. Passem a tancar tot plegat. Vinga. Molt bé. Doncs deixem de cantó la gestió draconiana del temps i bé, anem a preguntar-vos què tal us ho heu passat. Ha estat bé? Us heu divertit? Sí, molt, i he après molt sobre un dels meus interessos principals, que són les idees falses i boges. T'ha agradat el Jimmy? El Jimmy és un dels meus autors preferits. Com acampar en el salón de tu casa i altres trucs de supervivència, no? El següent manual podria ser manual per muntar un 15M al menjador de casa teva. No? Per exemple. Prou bé, Jo m'ho he passat molt bé, jo acamparia aquí. Estàs convidadíssima a acampar en aquest menjador. En algun No vas tenir moment... prova amb el Jimmy, no? No. En algun moment se't començarà a dir que ets bona i talentosa. És probable que en algun moment aparegui i et digui pots sortir d'aquí o te reviento. Jo intentaré pillar els supòsits Raonable. auxiliars. Si tot va bé, estaria bé que sortissis d'aquí. Ai. Meravellós, vosaltres, aquí a la Lladri, us ho heu passat bé, a banda de rebre els latigazos temporals de tant en tant. Endavant. Jo m'emporto el front molt calent, la veritat, perquè com està davant m'ha anat donant el front totes les coses, saps? És que sempre em fa el mateix, tio. Jo dic qualsevol cosa i ell eventualment ho transforma en un què? A veure. cert to... És que, Guila, jo et conec fora de càmeres. Que tu vinguis aquí a fer un procés, no? Papelón. d'actuació. Jo fins i tot diria Punts papelón. suspensius treballen molt en aquest podcast. Sí, que treballen. Sí. Bueno, i tu què? Com Sí, t'ha tinc passat? saber. M'emporto una imatge d'aquí al final i bé, m'he passat molt bé, he estat molt còmode, hem après unes quantes coses, així que satisfet. Satisfet amb Ens el a- satisfier de la màquina, no? Exacte. Ens apuntem al curs de lògica? Adri, tu i jo, va. Jo ja el tinc aprovat, tio. Joder. Vale, doncs m'apuntaré al curs de sentit comú. Sí, aquest està bé. No sé en quina facultat el deuen fer, aquest de sentit comú. Sociologia, jo crec que no es fa i és un problema. Després del podcast farem un curs a un centre cívic de sentit comú. A veure si ens el compren. Seria el lloc on fer els cursos de sentit comú, com per tota la població. No sé si seria molt de sentit comú que us l'agafessin en lloc, també us diré. Ai. Doncs bé, de nou, moltíssimes gràcies Helena i Martí per venir, per passar una bona estona amb nosaltres i per ajudar-nos a parlar sobre la lògica, amb més o menys lògica i més o menys sentit comú. I bé, nosaltres ens acomiadem i tornem d'aquí 15 dies amb el proper programa. Quién sabe. Quién sabe. Quién Esperem sabe. que tan divertit. Hauríem de tenir una coletilla com mañana más y mejor, mañana más pero no mejor porque es Y imposible. con más tiempo. Sí, exacte. Mañana programa de 2 horas. Molt bé, gent. Doncs moltes gràcies a l'audiència i ens veiem ben aviat. Queden sols i faltes tu.